però una mica, vull dir que una mica dolenta, perquè molta gent pot ser plega de treballar i tal, però no hem trobat cap altra hora adient. Després també per respecte als que estan treballant al jaciment, que després de tota la jornada pensem que estan cansats, o poden estar cansats. Bé, ens trobem un any més aquí, després de que l'any 2016 es van començar les jornades de les excavacions. No cal que tornem a explicar el per què i com van començar aquest projecte arqueològic, perquè penso que ja el sabeu tots, és de sobres conegut, però estic molt contenta i podem estar molt contents tots el poble d'Alguaire d'haver començat una cosa que veiem que d'aquí que ha passat els anys i s'ha anat continuant i s'ha anat treballant. No s'ha quedat estancada, sinó que hem guanyat molt i moltíssim amb tot el que s'ha anat trobant, tot el que s'ha anat trobant, tot el que s'ha anat excavant, i penso que ells també estan contents de vindre al nostre poble. De tota manera, això ho diran ells i no nosaltres. Vindre al nostre poble no venen a fer turisme, sinó que, com ja sabeu, venen a excavar, venen a treballar. És el conveni, ho recordo per si algú no ho sap o ho vol apuntar, és el conveni que l'Ajuntament d'Alguaire des del 2016 està firmat a la Universitat de Barcelona. Des de fa uns anys també en aquest projecte hi col·labora la Generalitat, dic des de fa uns anys, des de fa pocs anys, perquè fins a no fa massa era només conveniat nosaltres i la Universitat, i esperem que aquest projecte, a més que el puguem fer molts anys, continuar treballant molts anys amb ells i continuar trobant tot el que s'està trobant. Avui, el que ens ensenya aquesta campanya d'aquest any, sabeu que hi ha dues temporades, la primera campanya és la que hem fet ara, la segona campanya serà el mes de juliol. La primera campanya, aquesta campanya s'ha dedicat més aviat a examinar o intentar esbrinar, perquè moltes vegades és difícil, després de que s'han derrocat terra damunt, tots els enderrocs de que hi havia a les posteriors esglésies, perquè segurament no només n'hi ha hagut una, possiblement hi havia una del segle XI, damunt hi va haver una altra del segle XIII, són estrats, que és el que ells ara estan, aquesta campanya, estan averiguant, perquè pensem que és molt important conèixer l'època en què ens ubiquem, i de cara amb ells, els estudiants, també és el que dona valor als estudis que van fer. Després també, aquesta tarda heu pogut anar al jaciment els que hi heu volgut anar, us hauran explicat ells la zona o el que estan treballant, i bé, i a darrere, després, quan acabin ells la seva explicació de com moria, com s'enterrava, com era la vida l'any 1600, 1500, començaments del 1700, en un convent de dones, ja veureu que us han presentat a Maria una recreació que a mi m'ha semblat espectacular. Veureu, al darrere tenim el que van trobar de la difunta Jerònima de Gorg, de la priora. Com ja us vaig dir l'altre dia, potser era el dia que vam presentar, bueno, amb alguna de les presentacions o amb algun de vosaltres que ha parlat, no us esperàvem, ja ho sabíem, trobar el vestit, tot això és impossible, perquè són 400 anys o més de 400 anys i més de la manera que eren llavors els taüts i tot tal com s'ha anat, no és com ara, tampoc ara, segurament un enterrat d'ara de 400 anys tampoc no quedarà res, però bueno, a tot i això, veureu, que això us ho explicaran ells, el que sí s'ha trobat i que de veritat fa saltar les llàgrimes quan ho veus i penses com s'ha pogut conservar o com, de quina manera ho han restaurat, i avui ho podreu veure en viu, al darrere, tant que es fa impressió veure que al nostre poble hi havia teníem aquesta troballa. També us voldria dir, bueno, una vegada més, donar les gràcies a ells, dir-vos que penso, tant per part meva com per part de tots els que esteu aquí, per part de l'Ajuntament, del senyor alcalde, de tot el poble en definitiva, que amb tant la Maria com el Walter, com amb ell, amb tot l'equip d'arqueòlegs, s'ha creat un vincle. Un vincle vol dir que ni ells, espero que mos oblidon, ni nosaltres oblidarem amb ells i no podem continuar treballant els uns sense els altres. El vincle aquest també esperem que el poble d'Alguaire el tingui no només a la priora, sinó a les priores, a totes les restes, inclús a la pedra més petita o amb la petita troballa més petita que es pugui trobar al jaciment. Per tant, moltes gràcies, Maria,
i endavant amb la vostra presentació. Home, l'Elvira ha començat preguntant-se si estàvem contents. N'estem molt de contents. O sigui, jo crec que ho sabeu perquè ho transmetem, eh? I us ho transmetem. Estem absolutament encantats i contents d'haver-nos conegut, d'haver-nos trobat, d'haver convertit aquest jaciment de dones hospitaleres en el més important dels jaciments de dones hospitaleres a Catalunya, i és vostre, i necessàriament heu de ser vosaltres també els que n'esteu satisfets i orgullosos. Si no, d'això no pot ser només que els científics considerin que aquest és un lloc important. No, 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 no. Aquest lloc és vostre. Aquest espai patrimonial és del poble d'Alguaire i totes i tots vosaltres heu d'estar convençuts de que aquest patrimoni val la pena estudiar-lo, val la pena conèixer-lo, val la pena donar-lo a conèixer a les noves generacions. Mireu, a mi cada vegada que fem una xerrada en aquesta sala o que fem les portes obertes de dalt al jaciment, la cosa més fantàstica és veure que sempre veniu, que sempre hi sou, que mai ens deixeu sols, mai ens ha donat aquesta sensació. I que a més hi veniu gent de totes les edats, veïns i veïnes del poble, de totes les edats, de totes les generacions, i també gent molt jove, que avui per al final n'hi ha alguns de molt joves que sí, sí, us miro a vosaltres, que heu vingut avui també a veure'ns en aquestes jornades, i demà també hi haurà d'altres de molt joves que ens vindran a veure, no? I això crec que és el que és bonic, perquè al final el futur és dels joves, oi? I per tant, que ells valorin i s'estimin el patrimoni, doncs és una cosa absolutament emocionant. Avui comencem aquesta xerrada i jo volia acabar donant-vos les gràcies a tots, a l'Ajuntament, aquí tenim l'alcalde, la regidora, però també molt especialment al poble d'Alguaire. Volia acabar així, però ja començo així, amb un agraïment. Sempre hem dit, almenys jo ho dic moltes vegades i públicament, que vosaltres, que Alguaire, que el jaciment d'Alguaire, que el monestir d'Alguaire és una de les millors coses que m'han passat a la vida. Per tant, espero i desitjo i estic convençuda que tindrem història compartida per molts anys més, perquè Elvira, ens falta molt per escalar. Sí. Tenim una església, però hi ha un claustre que sembla ser que és molt i molt gros, molt i molt important. I de nou, tantes vegades com calgui, estem davant del monestir de dones hospitaleres més important de Catalunya. N'hi ha un altre de molt important a l'Aragó, que és Sixena, ens sona, oi? Vinga, doncs aquest és el més important a Catalunya i per tant cal que quedi clar, hem de tenir-ho interioritzat, ens l'hem d'estimar i d'aquesta manera segur, segur el podrem estudiar i conèixer millor. Jo avui el que nosaltres preteníem avui en aquesta xerrada d'avui era fer com dues parts. La segona és la forta, eh? O sigui, la segona és la potent, que és la d'assenyar-vos les robes de la priora, perquè les veieu de primera mà, eh? I les tenim allà una mica mig amagades al final de la sala. Però d'entrada us volíem mostrar un vídeo, és un curtmetratge, de fet, que hem fet, que es diu Morir en comunitat. I tot i que alguns de vosaltres podeu pensar, mira, aquests no tenen res més a fer que fer un curtmetratge, perquè que sapigueu que alguns de nosaltres ens hi trobareu en aquest curtmetratge, fent de figurants. Fent de figurants, ens hi trobareu fent de comunitat de monges. És una recreació, efectivament bé ho deia l'Elvira. És una recreació a partir d'uns documents que s'han trobat. S'han trobat uns documents antics de Sant Pere de les Puelas, d'un monestir de dones, que estava aquest a Barcelona, que no es conserva, el monestir. I aquests documents parlen sobre què passava quan moria una priora o una abadessa, quins eren els processos que es desenvolupaven fins a nomenar una nova abadessa que la substituís, no? I per poder fer tot això, per poder fer aquesta recreació, que per què la fem? Bé, doncs una mica fem ciència amb una recreació. Mira, home, ciència, feu amb una recreació? Sí, perquè ens preguntem, per exemple, ens vam haver de preguntar i conèixer com anaven vestides. Quines campanes, quins tocs de campana sonaven el dia en el qual es nomenava la successora priora? Quina música, quins cants es cantaven a l'església? Totes aquestes coses, doncs les vam haver de recrear, pensar i, per tant, vam haver d'avançar científicament en aquest coneixement. Per poder fer tot això, vam necessitar també les dades arqueològiques que ens proporciona el nostre jaciment d'Alguaire, el monestir d'Alguaire. Per tant, que sapigueu que aquests coneixements també, de vegades, serveixen per fer unes recreacions que ens permeten conèixer una mica millor el jaciment. Ei, i aquí hi veureu gent coneguda, eh? Hi veureu a mi, bueno, però hi veureu
A l'Araceli Coll la coneixeu, aquesta historiadora, ja una mica més gran, que ha vingut alguna vegada, també la veureu vestida de monja. Ah, sí, a la Rosa Lluc també la veureu vestida de monja, el Josep Maria també la veureu, sí, veureu a vària gent nostra fent aquesta recreació. Dura uns 20 minuts i jo m'agradaria o ens agradaria que avui servís per posar-nos una mica en l'espai del monestir, en aquell moment en el qual la priora Jerònima de Mor, de Bor, mor. La nostra priora mor i per tant s'inicia tot un procediment per tal d'anomenar una successora, que sabem que es deia Helena Remolins. No sabem massa més, però que en tot cas hi ha tot un procediment dins del monestir que amb aquest vídeo m'agradaria molt que el poguéssim percebre i per tant això ens preparés per veure les robes de la difunta quan la vam trobar i la vam excavar a les excavacions arqueològiques de fa un parell d'anys. Per tant, si us sembla, sí, posem el vídeo. Tanquem una mica el llum, potser ho veurem millor. Dura uns 20 minutets. Em sembla que fou ahir. Encara ressonen dins meu les paraules d'Esclaramunda quan encara era priora. Recordo com amb gravetat continguda feia la recomanació de l'ànima a Madona Blanca de Llorac en el seu llit de mort i totes les monges li cantàvem els salms penitencials encomanant la seva ànima a l'Altíssim. Era la segona vegada que com a priora es trobava en aquella situació i la seva serenitat ens tranquil·litzava, malgrat la sensació d'orfandat que ens envaïa a totes. El tragí de tot el que hauria d'anar esdevenint era gran. Vestir el cos de Madonna, fer el salt un mortuori, obrir el vas sepulcral, baixar-la a l'església del monestir, organitzar els tres dies d'honres fúnebres, fer saber la seva mort a tots els monestirs i convents de la ciutat i a tots els protectors i cavallers del monestir, així com preparar l'elecció de la nova abadessa. Recordo vivament la tristesa i l'incertesa que m'enveïen quan darrere dels fossers, pel claustre, acompanyàvem el cos de Madona Llorac des de les dependències de l'abadia fins a l'església del monestir. Pensava en la solitud del cos durant les dues nits a l'església, només vetllat per quatre preveres. Morir en comunitat. De la mort a la benedicció de les abadesses de Sant Pere de les Pueles a la baixa edat mitjana. Crec que foren les paraules a capítol del senyor abat president de la congregació benedictina decretant el tancament del monestir aquella mateixa tarda fins que fos feta la nova elecció el que em feu aterrar dels meus pensaments. Malgrat el dolor, calia serenar-se. Decreto que d'ara endavant no es pot parlar amb ningú de fora mentre no es faci l'elecció de la nova abadessa, a no ser que sigui per estricta necessitat. Després de l'ofici de morts celebrat a l'església del monestir, els fossers i 12 preveres endolats baixaren el cos del túmul i l'acompanyaren en processó a la porta del monestir, on la comunitat, amb mantos al cap i en silenci, l'esperava. I allí, a la porta del monestir, mentre li cantaven l'absolta, jo, abstreta, pensava que aquell seria un gran dia. No només acompanyàvem Madona Llorac en el seu últim camí i l'acomiadàvem, sinó que escollíem la seva successora,
i amb ella l'esdevenidor immediat del monestir i de la comunitat. Per això, quan abans de baixar-la al vas l'encomanàrem novament al Déu Altíssim cantant els salms penitencials, no podia deixar de pensar qui en prendria el relleu. Ens cridava a capítol per procedir a l'elecció de la nova prelada. Assistirem a aquest acte, celebrat al capítol inferior del monestir, totes les monges professes de la comunitat, l'abat president de la congregació benedictina que presidia, dos canonges de la seu de Barcelona i el notari del monestir. I després de celebrar la missa del Sant Esperit per invocar la seva assistència en una hora tan transcendental per la comunitat, amb totes les portes tancades, el president inicia l'elecció llegint el capítol de la regla de Sant Benet dedicat a la institució de l'abat. Era la tercera vegada que jo participava en una elecció abacial i res m'era nou. La votació secreta i per ordre de les més joves a les majors, el recompte de vots o l'anunci de l'escrutini. Recordo sentir amb alegria continguda l'anunci de la seva elecció. Statum subito et repente omnes unanim inter concordantes concessimus et vice et uno spiritum elegimus in nostram et dicti monasteri abatissam seu electam venerabiliter et religiosam es Claramunda de Paguera monialem expresse professam dicti monasteri. Es Claramunda de Paguera, priora del monestir i la meva senyora i mestra, havíeu estat elegida. Més que mai vaig cantar aquell Te Deum amb un sentiment de verdadera acció de gràcies per la vostra designació com a reverent abadessa electa del nostre monestir de Sant Pere de les Puelles. En processó, de camí al coral, em van sobresaltar les campanes de l'església llançades al vol, anunciant a la parròquia de Sant Pere que el monestir ja tenia una nova Madonna. Coral, en el moment que la feren seure a la cadira abacial parada i que la comunitat, per ordre de majors, s'apropà a fer-li reverència tot prenent-la com a prelada del monestir, que no vaig poder contenir la meva emoció. De retorn al capítol inferior, on el president, els dos canonges i el notari ens esperaven per concloure la cerimònia d'elecció, vaig prendre consciència de com podia canviar la meva vida al monestir, ara que era familiar de la nova abadessa. Però el seu posat seriós i solemne durant la professió de fe
just en el moment final de la cerimònia d'elecció, em va mostrar com de conscient era dels temps que l'esperava. Credo in Deum Patrem Omnipotentem, Creator in Cieli et Terra, et in Jesu Christum, Filium Eius Unicum, Dominum Nostrum, qui conceptus est de Spiritu Santo, natus est Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortus et sepultus, descendit ad infernus, tertia die resurrexit ad mortuis, ascendit ad celos, sedet ad dexteram Dei Patris Omnipotentis, inde venturus et judicare vivos et mortus. Credo in Spiritu Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem, Remissionem Peccatorum, Carnes Resurrectionem, Vitam Aeternam. Amen. Els mesos que seguiren a la seva elecció, les coses canviaren ben poc, però la tensió que vivia el monestir des que Domina Saurina de Sentmenat l'impugnà calava fins als ossos. Sort que la situació es calmà quan arribaren al monestir les butlles de confirmació de l'elecció i del jurament de la nova abadessa. De seguida s'avisà l'abat president de la congregació per fixar la data de la seva presa de possessió com a abadessa confirmada. I es feu saber al prelat de la seu barcelonina a través del protector del monestir que havia estat confirmada i que calia que designés un dia per celebrar la benedicció abacial. El dia de la presa de possessió es confirmava la seva elecció. Al capítol alt del monestir, al costat del cor alt, la comunitat es reunia en presència del senyor president, els dos canonges testimonis de l'elecció i el notari del monestir. Encara la veig, dreta, al costat del missal, dient la fórmula de jurament. Ego, es Claramunda de Peguera, Monasteri Monialium Sanctum Petrum Puellarum Barquinonensis, Ordine Sancti Benedicti, apac in antea fidelis et obediens ero Beato Petro Sancte, Apostolice Romani Ecclesiae. Mentre l'abat president demanava a tots els presents que fessin obediència a la nova abadessa, en el seu rostre s'entreveia cert alleugeriment després de tants dies i mesos d'incertesa. Jo, Constança Llagostera. Jo, Constança de Llagostera. Prometo a Déu i a la Verge Maria. Prometo a Déu i a la Verge Maria. I a Monsenyor Sant Pare i al Pare Sant Benet. I a Monsenyor Sant Pare i al Pare Sant Benet. A vos, Madona es Claramunda de Peguera. I a vos, Madona es Claramunda de Peguera. Que seré obedient i vos prenc per prelada. Que seré obedient i vos prenc per prelada. Fou una alegria veure com, una a una, les dones professes primer i els preveres beneficiats de l'església monàstica després, li prestaven obediència i la prenien definitivament com a senyora a través del ritual d'immixtio manu. Sé que la meva alegria era compartida i així respirava l'ambient mentre totes cantàvem el Te Deum, donant gràcies a Déu per la seva confirmació i marxàvem en processó vers el cor alt. Allí, al cor alt, asseguda la cadira abacial parada, la comunitat, per ordre d'antiguitat, novament li besà la mà en senyal de reconeixement com a prelada del monestir. I s'inicià una llarga processó amb la que prengué possessió física i simbòlica de la casa com a nova abadessa de Sant Pere de les Puelles. En primer lloc, ens dirigírem a la sagristia. Davant la porta, la monja sagristana Sibila li entregà l'inventari de la sagristia.
Seguirem fins al forn del monestir, on la cellerera major de la comunitat, Saura d'Armengol, li feu entrega de les claus del forn i de 4 pans blancs. Davant la porta del celler, la cellerera menor l'esperava per entregar-li les claus i un brocal de vi del monestir. D'aquí ens dirigirem vers la porta de la parellada, l'hort d'on la comunitat treu bona part de les hortalisses i fruites que menja, i obrint i tancant la porta em prengué possessió. Després de fer un llarg recorregut per la casa, tornàrem a pujar a l'abadia i prengué possessió de les seves noves estances particulars com a abadessa. Finia així la cerimònia de possessió. Ara sí, ja era de paraula i de fet la nova abadessa de Sant Pere. Només mancava la benedicció del bisbe, la confirmació a ulls de tothom de la seva nova condició. Després de l'impàs delicat que s'esdevingué amb la mort de l'abadessa i l'elecció de la seva successora, la benedicció posà fi al procés amb una gran festa de joia comunitària oberta als parents, amics i protectors del monestir. Recordo vivament la cerimònia de benedicció abacial celebrada al cor alt durant el pontifical oficiat pel bisbe. Després de la proclamació de l'Evangeli, Madonna va llegir novament el jurament rebut de Roma. Ego, es Claramunda de Paguera, Monasteri Monialium Sanctum Petrum Puellarum Barquinonensis, Ordine Sancti Benedicti, Apac in Antea Fidelis et Obediens Ero Beato Petro Sancte, Apostolice Romani Ecclesiae. Seguidament, postrada a terra, es va invocar la intercessió dels sants. Després, el bisbe li posà les mans sobre el cap tot dient l'oració de benedicció. Domine, ipsam in plere dignitatis moremus ut ad gloriam tuam ecclesiasticue servitium et se extiter et sorores indesinenter impela. Christo nihil omnio preponer. Per Christum, Domine nostrum. Durant l'ofertori de la missa, 6 dels cavallers presents a la cerimònia, protectors i amics del monestir, van oferir 4 bacines amb 2 gotetes de vi i 2 pans i 2 atxes. I conclosa la missa, el bisbe li entregà l'estola i el bàcul, insígnies de la seva nova dignitat abacial. Quin goig que feia! Tornàrem a donar gràcies a l'Altíssim pel present que ens feia amb el seu govern i novament la comunitat li reté homenatge besant-li la mà mentre el bisbe s'absentava del cor per desvestir-se de les robes de pontifical.
I ara que sóc aquí, acompanyant-la en el seu darrer viatge, se m'encongeix el cor quan penso per tot el que ha passat en vida. Que innocent era jo aquell dia quan, ja acabada la cerimònia de benedicció i en presència del bisbe, ma dona manava. Senyor notari, us demano que laveu acta de com he estat beneïda com a abadessa del monestir de Sant Pere de les Puelles per enviar-li a sa santedat. Documentem a Esclaramunda de Peguera com a monja del monestir de Sant Pere de les Puelles de Barcelona des de l'any 1345 durant l'abadiat de Saura de Cotons i com a priora el 1368 en l'elecció de l'abadessa Agnès de Miravalls i el 1372 en la de Blanca de Llorac. Durant la seva vida al monestir compartí casa amb dues monges de la seva mateixa família, Elisenda de Peguera, documentada des del 1364, i el Dolça de Peguera, des de 1401. A la mort de l'abadessa Llorac, el novembre de 1384, Esclaramunda va ser escollida la seva successora. I malgrat que la monja Saurina de Sentmenat n'impugnà l'elecció, el papa la confirmà i el dijous 16 de novembre de 1385 Esclaramunda de Peguera prengué possessió del monestir davant el prior de Sant Pau del Camp, Ramon de Cuixà, la comunitat de 18 monges professes i 11 preveres beneficiats. Morí el dissabte 17 de febrer de 1392, després de més de 2 anys de malaltia. Com totes les abadesses de Sant Pere de les Puelles, fou soterrada al capítol inferior del monestir, vestida amb gonella, calces i cogulla i amb una crossa de fusta al costat i una creu de cera al pit. Òscars, però en tot cas vam fer el que vam poder, però l'objectiu era entendre una mica quines coses passen dins d'un monestir, sobretot perquè quan excavem arqueològicament de vegades ens oblidem que allò era un espai vital, que era un espai religiós, que era un espai en el que hi passaven una sèrie de coses. Quan parlem d'una priora, doncs potser no acabem de saber massa en el nostre món contemporani què és, qui és i què fa. I jo penso que aquest vídeo que entre tots vam col·laborar a través d'un projecte de recerca, a través d'uns documents que s'havien trobat a l'arxiu sobre aquest monestir de Sant Pere de les Puelles, a través de la pròpia informació que ens dona l'arqueologia, tot junt penso que hem avançat una mica en el coneixement sobre com eren aquells actes, de com s'escollia una nova abadessa quan se'n moria una, i penso que ens dona una dimensió i un entorn adequats al que explicarem ara. Que ara sí, entrarem en tema i parlarem sobre la troballa específicament de la nostra priora Jerònima de Gort. Clar, nosaltres ja en parlem d'ella com si la coneguéssim de tota la vida, i potser tocaria situar-nos tots plegats. Mireu, ho fem a través d'aquesta fotografia. Avui quan estàvem al jaciment ens n'adonàvem que una cosa és veure el jaciment nostre, el nostre monestir, des del terra, i l'altra cosa és veure'l des de l'aire. I des de l'aire es veuen coses que des de terra no es veuen. Ja veieu, tenim l'església conventual, l'església del monestir pràcticament sencera. És que aquí es veu molt millor que no pas en el jaciment, perquè aquí veiem, i en aquesta imatge encara millor, veiem quines són les estructures que hem trobat. Veieu, tenim un absis, l'absis que es veu principal, però aquí sí que es veuen bé les dues absidioles laterals, que algú m'ho preguntava aquesta tarda. Hi ha dues absidioles laterals, oi? Fixeu-vos, a cada cantó, jo crec que ho sentiu, i a cada cantó tenim les dues absidioles laterals. Després aquesta església és llarga, llarga, com a 30 metres, fins a arribar a la portalada principal. Així ho veiem bastant millor. I té una forma de creu, fixeu-vos. Això és el transsepte, el creuer. Bé, on vam trobar la nostra priora? No a qualsevol lloc, sinó aquí, precisament aquí, en una de les puntes del creuer. Vol dir que era un lloc significatiu dins del monestir, un lloc veritablement important.
Hi havia altres tombes, aquests vermells vol dir que eren tombes, però s'han trobat, o si més no, estaven buides. Però en canvi aquesta era completa, recordeu-la, aquí l'estan excavant, era completa i era important. De fet, abans l'Alvira explicava que en aquesta campanya, més que obrir nous trossos de terra, més que posar una màquina excavadora i avançar, el que hem fet ha sigut intentar entendre una mica com s'articulava la història d'aquesta església. Aquesta església que comença construïda a meitat del segle XIII té molts segles de vida, perquè de fet les monges marxen a finals del segle XVII. I per tant hi ha una sèrie de canvis i de transformacions de les estructures que necessitàvem entendre-les, i és el que hem intentat fer aquesta campanya. Jo ara passo la paraula que molt ràpidament el meu company Walter Alegria ens expliqui una mica l'evolució d'aquesta església des dels seus orígens fins a finals del segle XVII, que és el moment en el que la comunitat marxa, ja ho sabeu, marxa del Guaire per anar-se'n a Barcelona. Vale. Com bé ha dit la Maria, aquesta campanya ens hem centrat sobretot en intentar presentar-vos una mica una primera proposta de plantes de diferents fases de l'església. Això ha provocat una feina bastant intensa, no tant d'excavar en profunditat o d'obrir en extensió, sinó ha sigut una feina intel·lectual bastant potent, en la qual aquí ens han ajudat els tècnics, no? La Bet i el Jordi, que ja porten un temps venint, en la qual he fet un estudi d'unes 350, potser avui 370 unitats estratigràfiques. Unitat estratigràfica vol dir mur, un pilar, un paviment de pedres, un espoli d'un espai on hi havia paviments, anivellaments, val? Tot això en derrocs, doncs tenim un seguit de totes aquestes unitats en les quals hem hagut d'anar fent un estudi d'una per una fins a crear un grup en el qual hem pogut separar a quines fases corresponien cada mur i cada paviment. Presentar-vos això era una mica feixuc i hem intentat fer una cosa sintètica per presentar-vos doncs, aquestes plantes. Amb aquesta primera planta, l'església gòtica, que es situa al segle XIII, sobretot podeu veure... No vaig aixecar. Anaré perquè no... Que a la part nord, el mur, la proposta que fem és que el mur és corregut. Això ho hem vist perquè per la lectura que hem pogut fer estratigràfica, el que seria l'absis, aquesta absidiola i els pilars, corresponen a la primera construcció. Llavors, aquí hem trobat una diferència en el que és el morter constructiu i també hem trobat pedres representades d'alguna altra pedreria d'aquí o d'alguna equació que estaven ficades en fases posteriors representades. D'aquesta manera, aquí tindríem la primera església amb l'arbre principal i les absidioles, i sempre allà hi ha una comunicació cap al claustre. Això no vol dir que tot això sigui portes. Vol dir que l'estat actual de l'excavació no ens permet definir amb claredat on tanquem. Aquí tenim un espai que podria correspondre a una porta, però aquí justament avui a aquesta tarda, en l'estat de visita, hi havia un espai que podria ser també una altra porta. Llavors, aquí no hem pogut encara arribar. Però sí que ja s'aclareix de que hi ha una comunicació cap al claustre en aquest moment, separat de l'espai on hi havia les monges, per accedir a la gent del barri. A la segona imatge, ja la cosa canvia. Si abans estava al segle XIII, en el moment que vivia en fase de robòtica, entre finals del segle XV i el segle XVI, ja veig que hi ha unes reformes, en el qual el mur de la façana nord es trenca i es construeixen capelles entre les quals estarà la capella que després serà la on s'enterrarà la priora Jerònima de Gord. Tenim algunes remodelacions pel que fa a la forma de l'absis, alguns accessos, no? Aquí tenim un espai, no? Em sembla que és perquè és volat. Però algunes reformes que en realitat encara hem d'acabar de... No? Però veieu que hi ha tota aquesta obertura cap aquí, excavant, no? I destruint part de el cementiri que estava al nord. En aquesta època excaven i fan aquestes capelles. I una prova, com he dit abans, que hi ha un d'aquests murs
que al pagar la seva secret ja no s'ha de dintre. Sí, vale, que dintre, que dintre, o s'ha de dintre, o l'hem de dintre, o l'hem de reposicar, o l'hem de aquí, i es fa, això es faria en aquesta producció que veieu, i la següent fase que podem veure, ja són petites reparacions, vale, que corresponen al moment en què l'església ja està té llunes perfectes, estan sorrats, és que la pedra està desgastant. Llavors el que fan és fan reparacions de murs, de paviments, i fan espais més petits, per tant que sigui més fàcil suportar i, doncs bé, doncs, el que són cobertes i tot això. També s'han d'afrontar un espoli segurament molt fort durant la, el que és la renovació del jaciment durant el Grals Segadors. Que van excavar, extreure materials de l'església per construir part del bastió. Aquestes són les tres plantes que estem treballant actualment i segurament aquí no he ficat paviment, he ficat detalls perquè crec que seria una mica de la prova. En principi aquest és l'estat en el que estem a l'estat interpretatiu del que fa la forma de l'església. Per tant, és una església que creix i es desenvolupa, com els nostres edificis actuals, que no sempre són iguals, sinó que es van adaptant a les necessitats de cada moment. Tornem ara sí a la nostra priora. Recordeu que quan la vam trobar, el primer indici que vam tenir era aquella làpida que ens donava tantíssima informació sobre el seu nom, sobre quan havia nascut. La nostra priora Jerònima de Gord, li diem nostra, perquè és nostra, havia de néixer l'any 1527, va morir l'any 1601, es llegeix bé, aquí esteu molt lluny, però ho llegiríeu perfectament. Mai en arqueologia, o habitualment gairebé mai, se'ns donen tantes dades sobre la persona que està enterrada, per tant això és un privilegi ja des del principi, saber el nom, els cognoms, l'any de naixement i l'any de mort d'aquella persona i el seu ofici, perquè deia ella mateixa que era priora del monestir. Per tant, teníem una informació molt específica, que a més a més va poder contrastar l'arxiu. Tenim la sort de tenir una gran quantitat de documents d'arxiu que ens expliquen la història d'aquesta i altres priores, però molt especialment d'aquesta. Una persona, aquesta priora, perquè acabem de fer l'escenari, hem fet un escenari físic a través del vídeo, del curtmetratge, però ara farem un escenari històric. Una priora que era una defensora acèrrima de la clausura dins del monestir. Sabeu què vol dir la clausura, De que les monges no sortissin, no poguessin sortir, no poguessin tenir contacte amb l'exterior. Era una defensora d'això. Tant és així que va acusar, i això ho recordareu perquè aquí s'ha explicat, va acusar algunes de les seves companyes i a la seva antecessora, o sigui, a la seva priora antecessora, les acusava de que no eren prou estrictes en el compliment de les normes monàstiques, de la vida monàstica i de la pulcritud monàstica. Home, amb noms i cognoms sabem que ella va ser la instigadora d'un procés d'investigació intern dins del monestir, on es va investigar algunes senyores, monges, companyes seves, que ella mateixa les va acusar, i això tenim els documents, d'acusació directa, recordeu, a tres companyes monges, a una, tinc el nom aquí, una que es deia Aldonsa Mediona, aquesta la va acusar de que deixava dormir a la seva cel·la un senyor. Durant 8 mesos. No és una cosa de curta, no, durant 8 mesos. A una altra, una seva companya monja, que es deia Ana Castro, l'acusava de tenir allotjats a la seva cel·la de tant en tant bandolers. Un, més o menys, i més a més, un es deia Barberet, i aquest bandoler, més a més, havia participat en un robatori a les terres del monestir. I a les altres, que diversos noms, a diverses monges companyes, les va acusar, les acusava, diu, de que a les nits passejaven, directament diu el text del document, passejaven mà en mà amb homes pel claustre del monestir. Però total, era una mica xivada, Una mica xivada, Va abusar les seves companyes i la cosa com va acabar, que va acabar fatal. Va acabar que van deposar a la seva antecessora i va acabar que van nomenar-la ella, clar, com la nova priora del monestir del Guaia. Per tant, estem parlant d'aquest personatge, D'aquest personatge amb els seus clars i obscurs històrics. Aquí en aquest vídeo dèieu, ostres, és
que quan es mor una priora i se n'ha d'escollir una altra, hi ha un moment com de nerviosisme. Eh? O sigui, estem amb una persona que era una radical defensora de l'estricta observança de la clausura. A partir d'aquell moment, el monestir del Guaire va ser de clausura estricta. I ella en va ser la instigadora. De broma diem que resulta que la resta de tombes estan expoliades i aquesta es va quedar aquí. Potser se les van emportar les altres i aquesta li van dir aquesta que es quedi perquè no la volem per a res, una setmana cap a Barcelona, eh? Diem de broma, però certament per a la història de la comunitat és una monja significativa, és una monja important. Bé, quan es va localitzar la tomba, recordeu que hi va haver tot un procés arqueològic, etc., complex, amb arqueòlegs, amb restauradors, amb una gran quantitat de professionals treballant-hi, doncs vam tenir la sort que es va conservar en el seu interior el taüt de fusta. Veieu aquest taüt de fusta? Ho veieu, eh? L'última de les imatges, hi ha un taüt que es conserva de fusta, cosa que habitualment tampoc passa. És a dir, és que som uns afortunats, perquè tant es conserva la làpida extraordinàriament descriptiva sobre la identitat de la persona que hi ha dins de la tomba, com alhora se'ns conserva un taüt de fusta, com alhora es conserven unes robes, que ara veurem, i com alhora es conserva un rosari. El veieu aquí baix, el rosari, eh? Que el tenia a les mans. Agafava a les mans un rosari. Tot això, és, tenint en compte l'acidesa dels sòls, tenint en compte la capacitat de degradació de tot aquest tipus de restes que són, al final, naturals i vegetals. No, aquí s'han conservat, doncs veritablement estem davant d'una cosa absolutament significativa. Però, no acaba aquí la cosa, eh? Ho sapigueu. Perquè resulta que un cop hem analitzat, heu de pensar que tant els ossos, com les robes, com els teixits, com tot el contingut intern d'aquesta tomba ha estat sent i encara està sent analitzat, mai millor dit, en microscopi, analitzat, us donarà hasta la més mínima engruna, sapigueu que dins d'aquesta tomba no n'hi ha una de monja, sinó que n'hi ha tres. Hi ha una, que és aquesta que veieu aquí, amb aquest sarcòfag, etcètera, de fusta, però n'hi ha dues més. Bé, dues monges, això ho dic jo que són monges, clar, hi ha dos cossos més que sabem que són de dones, anem bé, almenys són de dones, que una és molt jove, per tant, segur que no és la priora, i una altra és una mica més gran. Què en sabem d'això? Com ho podem explicar? Ho podem explicar perquè en aquesta època, també s'ha dit una mica el vídeo, per això que ens ajuda molt l'arqueologia, eh? També s'ha dit el vídeo que dintre d'un mateix monestir de vegades hi havia familiars, és a dir, hi havia cosines o hi havia gent dones d'una mateixa família. I era habitual que en els enterraments se reaprofitessin les tombes amb enterraments de la mateixa família. Total, que ho volem comprovar, que ho sapigueu, i que serem pioners en aquest jaciment, de fer una anàlisi genètica per veure si aquestes tres individus que hi ha dintre d'aquesta tomba són o no de la mateixa família. I per tant podem demostrar que efectivament són de la mateixa família i que aquesta priora Jerònima de Gord és la que està per sobre i és la principal. Ei, però no acaben aquí les sorpreses, perquè resulta que quan analitzem la terra que tapava els cossos, l'estudi antropològic diu que no és que n'hi hagi un de cos, sinó, o tres, no, que n'hi ha 84. I ja hi som. No us dic que hi ha 84 cossos, no. El que hi ha, sapigueu, que la terra que es fa servir per tapar la tomba, la terra, d'on la treuen? Del cementiri. Del cementiri del monestir. I com que la treuen del cementiri del monestir, que abans en Gualdi vestit, que utilitzen aquella terra per altres coses, i trobem fragments d'ossos arreu, no és perquè sí, sinó perquè allò ve directament del cementiri del monestir. Per això quan els tècnics fan l'informe antropològic diuen hi ha tres cossos, aquests tres, bé, però hi ha fragments de 84 individus, bé, no és la intenció, sí, però és per totes aquestes coses. Ja veieu si n'hi ha d'històries al darrere d'aquesta tomba. I no hem acabat, eh? Quan tinguem les anàlisis genètiques, farem una xerrada una altra vegada per explicar la genètica de la priora. Ara sí, anem als vestits. Mireu, quan vam obrir la tomba, aquest era l'aspecte de tot plegat. Eren unes, veieu, això és teixit, és roba, eren unes robes que tapaven un cos
però que no acabàvem d'entendre bé com funcionaven. Això doncs, va ser objecte d'excavació arqueològica, ha estat al laboratori fins fa relativament poc. Això comporta tot un treball super minuciós dels restauradors aquí en aquesta sala, aquí en aquesta primera fila, guany. Tenim un parell de restauradors que hi han participat i que els fem un aplaudiment, no? Aprenents de restaurador i que han après a ser restauradors, ells i el seu grup, de les restes del Guaire. Veieu, aquí hi ha una feina molt i molt minuciosa, que jo no sabré explicar per allà, paraules tècniques, de neteja, de conservació, per tal de recuperar aquestes peces. Quin tipus de teixits s'han trobat dins de la tomba de la priora Jerònima de Mor? Mireu, tipus, peces de teixit de tres tipus. Una d'indumentària, el vestit que ella portava, allò amb la que va ser enterrada, és un hàbit de monja, i per tant, aquell seu hàbit de monja que ella portava quan la van enterrar, això és fonamentalment això, mal conservat, trossets molt petits, costures sobretot, ara ho veurem, i després de fet donem la volta per allà darrere i ho podrem comprovar directament. Una. Dos, restes de mortalla. Ella anava amortallada completament, sabeu què és la mortalla, oi que sí? Sí, amb un vel complet que la tapés i que l'embolcallés total. Sembla que no, tota sencera no anava tapada, però en canvi, i això ens va semblar molt curiós des d'entrada, tenia embolcallats i bloquejades les extremitats, les cames amb cintes. Les cames, una mica, per aquí els més joves, sabeu com les mòmies? Sabeu com les mòmies que van amb cintes? Doncs ella tenia, com les mòmies però amb cintes, algunes llargues, algunes fines i totes enllaçades. Tot embolcallat com una mòmia, tot enllaçat, tot amb cintes, tant les cames com les extremitats. Com el cap i com el front. Per què? Bueno, doncs perquè tot es mantingués, però això es va mantenir tot. I a més, tenia els braços lligats així amb el rosari. Per això quan l'obrim, el rosari es conserva lligat amb les mans, però és que tot era una sola peça, perquè tot estava lligat en aquest procés de mortalla, vinculat a tota una sèrie de cintes i llaços i nusos que s'han conservat i que després veurem allà al darrere, perquè els veurem. Ja sé que el tema és una mica així, però és que clar, és un enterrament, no podem posar-hi més emoció. I després el folre del taüt, també es va conservar, hi ha una mica de folre del taüt conservat. Mireu, la peça sens dubte més important de totes les peces de teixits que s'han trobat dins de la tomba és sens dubte aquesta, és el vel. És el vel de monja. El vel no el portava posat, el vel el portava. El vel és un rectangle, una peça de roba rectangular a doble vista, perquè es veia tant per un cantó com per l'altre, i ben curiosament, no està engegat el micro, ja em sentiu. Ostres. Bueno, perdó. És una peça grossa de rectangular que està aplegadeta i posada sobre el pit d'ella. Així, amb un farcell que, clar, era ben aplegat en el seu moment, però que estaria, bueno, que està molt encartronat quan es troba arqueològicament. És un farcell, Per tant, perdó, és un vel aplegadet que el té aquí sobre i enganxat amb agulles. Per tal que no se li mogui tampoc. Tot està pensat perquè no es mogui res. A dins d'aquest drap plegat, diguéssim, hi havia uns farcellets, que són aquests dos d'aquí baix, eren dos farcellets de roba amagats a dintre, també enganxats amb agulles, en el qual un no hi havia res perquè estava buit, i l'altre tenia a dins un polsim groc. Ui, què deu ser aquest polsim groc? Perquè ens hi pensàvem que potser hi trobaríem, no ho sé, una moneda, una creu... També en vam trobar una de creu. Però què pot ser aquest polsim groc? Que sapigueu que aquest polsim groc segurament és d'una estampeta. Una estampeta d'una verge, que passa que no s'ha conservat. Sabeu una estampeta? Una estampa daurada, d'aquestes que són daurades, i que estaria en forma de polsim aquí dintre, però tot això amb uns farcellets fets de roba, com si fossin uns sobrets també amb roba a l'interior i amagats dins del propi vel, que repeteixo, estava plegat i posat sobre el pit, enganxat sempre tot amb agulles. Això va ser una feinada per part dels restauradors,
obrir el vel, netejar-lo, aspirar-lo, desinfectar-lo, planxar-lo, van fer tot el que havien de fer i finalment aquí el veieu, aquest és el vel. El van recosir, el van restaurar i, bueno, després el veureu aplegat, però el veureu allà al darrere. Veieu aquí el vel desplegat, que era important i que us l'heu d'imaginar que ella el portava, quan estava viva, al cap, però que en canvi, morta, doncs li van posar just aquí sobre. Aquesta és, sens dubte, la peça més important. Que estava lligada tota amb agulles, ho sabem perquè vam fer una radiografia amb raig X. I la radiografia amb raig X d'aquest vel, fixeu-vos, sabeu què són allò d'allà, eh? Són les agulles. Però alhora també tenia per tot arreu enganxes en forma de, sabeu què són, de mal? Gafets. Però són tal qual els nostres gafets actuals, però iguals. I aquests són de l'any, almenys, siglo abans, de l'any 1601. Què es conserva? Bueno, aquí veiem tot el procés. El del vel va ser extraordinàriament emocionant. Tot és bastant emocionant. Això n'és molt, perquè tota la neteja realment va requerir... Aquesta és l'aspiració i finalment els recosits per tal de tenir l'aspecte final, que és aquest d'aquí, que és finet, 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 i que ara el veureu allà. Què més s'hi ha trobat? Doncs s'hi han trobat fragments de vestit. Una roba de vestit, o sigui, el vestit és... ja era l'hàbit de monja, que era un hàbit bastant gruixut. Va morir al novembre. Fa fred, no?, per aquestes terres, al novembre. Doncs l'hàbit era de tafetà fosc, tot és fosc, de tafetà gruixut, probablement per un tema de que, caram, doncs feia fred, per tant... Hi ha trossos de roba, aquests, per exemple, es van conservar molt encartonats. Aquell d'allà de mà dreta està enganxat amb una cama. I per tant, hi ha coses que es van haver de desenganxar dels propis ossos. És una feinada absolutament minuciosa que s'ha fet des del punt de vista de la restauració. Què més? Això són fragments de les mitges que portava. Ella portava mitges. Quan ho veureu allà, creu, home, Maria, però són molt petits. Sí, clar, allà és més petit. Aquí està ampliat. Però veieu que és roba de... és mitja, és punt. És mitja d'aquesta de rajilla, no sé com en dieu. Sí, d'així. Bueno, doncs aquests són fragments encara lligats i enganxats a les pròpies cames, eh? O sigui, als propis ossos de la cama. Però conservats, déu-n'hi-do, el ben conservats que es tenien. Més coses, moltíssims tancaments, tancaments de roba. Per tant, el seu hàbit era diverses capes d'hàbit, però en part estava especialment en molts llocs lligat a botons i botonadures. Veieu aquest que és un ullal? Però el gros d'aquí al final, quasi m'aixeca. Això d'aquí és un ullal gros, perquè és petita la realitat, però la foto va morir. Aquest és un ullal, un ullal, un ullal, però això són botons. Dins dels ullals, sabeu aquests botons que són forrats? Doncs aquí l'ullal i el botó, i aquí tenim el botó amb gros. Per tant, els tancaments eren amb botons i gran, i amb gafets, que són els que heu vist abans. I després es va trobar una altra peça molt interessant, que era aquesta, que això és enllaçada. És a dir, això segurament forma part de la roba interior. Sabeu com un corset? Sí, sabeu com? Sí, com el corset ho tenia apuntat aquí. En català és una cotilla, ara. Sí, com un corset de cotilla, que va enllaçada, amb cinta. Doncs això seria perquè per aquí es veu clarament que hi ha una cinta que s'estirava cantó i cantó. I això es va conservar i per tant segurament això formava part de la roba interior de la priora. Déu-n'hi-do, eh? Arribem fins a la interioritat. Fins a la interioritat de la seva... Qui ho havia de dir, pobra dona? Que arribaríem a analitzar-ne les seves vestimentes. La part de la mortalla, mireu, aquesta pot ser la més significativa. Ella anava, com us deia, amb cintes llargues, tenia les cames, tot en tortó lligat, per tenir-la quieta, perquè això després no es desmuntés, però molt significatiu era la part del cap. Tenia una cinta que li envoltava tot l'òvul de la cara i acabava amb una llaçada aquí, enganxada també amb agulles, i una altra cinta que li envoltava el crani, perquè tampoc no es desmuntés, i li baixava per aquí el coll i també aquí una altra llaçada rosa. Totes aquestes llaçades al final acabaven tapades amb què? Amb el vel que es posava per sobre i que per tant després anaven els braços també per sobre i aquí ben agafats amb una altra llaçada tindríem unes altres cintes que aguantaven les mans, els braços i finalment el rosari. Veieu aquí?
aquest rosari que va enganxar just amb aquesta cinta. És a dir, era tota una construcció de cintes que permetia amortallar i, per tant, mantenir una certa estabilitat la perilla. I aquí, ja per acabar, ja anirem allà al darrere a veure-ho, aquí tenim les principals restes que s'han trobat i s'han mantingut i s'han pogut restaurar. Des del vel, situat aquí, totes les robes amb tots els botons, lligadures, etc., vinculats a aquesta... Clar, perquè les peces grosses de roba no s'han conservat massa, només un parell de coses, però en canvi el que sí que s'ha conservat, i ho veureu molts, són les costures, els fils, els llocs on hi havia vistes, per exemple, de la roba, la seva costura, les cintes, els llaços. És ben curiós, ja ho veureu, però els llaços s'han conservat tal qual. I aquests llaços s'han pogut recuperar tal qual, Aquí tenim les mitges, que ja les hem explicades, i aquesta part de mortalla del cap, que és una altra de les parts significatives. Què veurem allà al darrere? Mireu, allà al darrere veurem una peça grossa de tela, gruixuda, que formava part del seu hàbit, aquest sí, de l'hàbit, i per tant aquesta gruixuda que us deia que era novembre i feia fred, és aquesta d'aquí. Després, una gran quantitat de cintes i cintes i cintes i cintetes, que tenien aquesta utilitat que us he explicat, amb alguns llaços, conservats tots ells, un cop restaurats, està clar. Després, més cintes, aquestes més gruixudes, perquè n'hi havia de primes, de gruixudes, de llargues, de cortades, hi havia de tot tipus de menes de cintes. Aquest és la joia de la corona, aquest és el vel, que els restauradors ens l'han posat així, posadet de manet, perquè tot això s'ha de conservar i mantenir unes temperatures, etc. Era el vel més la cinta de l'au, o sigui, era el seu vestit essencial, però que, esclar, el portava, com he explicat abans, aplegat aquí a sobre del pit, i a partir d'aquí, ho veureu allà, botons, costures, traus, etc., tants com vulgueu, de les petites restes d'indumentària que la priora portava i ens ha deixat veure a través de l'excavació arqueològica. En fi, que Déu-n'hi-do, no? Només ens va faltar saber que n'hi havia 84 de coses allà dins. En tot cas, sapigueu que hi estem encara treballant i s'està estudiant, que hem necessitat un any i mig, o i més, fins i tot, per restaurar tot això, que restaurar és una feina molt i molt lenta, que analitzar totes aquestes dades, encara hi ha molt de recorregut i molt de camí per recórrer, però que vaja, que ha estat, com sempre, un plaer, que ha estat una satisfacció. Jo veig les fotografies del dia de l'aixecament de la làpida i encara m'emociona recordar aquell moment, que ha sigut un moment extraordinari. No sé si tindrem més priores en el monestir, que potser quan aixequem la següent tomba, potser ja, no ho sé, ja no ens farà tanta il·lusió, tanta emoció, però aquesta pot ser com que ha sigut la primera. És la nostra, no? És la nostra priora Jerònima de Gor, compartida, és de fet vostra. Aquí nosaltres, al final, som uns forasters, però és vostra, és casa vostra. En sou vosaltres els propietaris, els testimonis, i qui n'heu d'explicar arreu, no només aquí, sinó també a fora, que tenim un jaciment, que teniu un jaciment que és un dels més importants, que en aquests moments penso que té més projecció a Catalunya. Per tant, jo moltes felicitats per la troballa, que és compartida, però al final és de tots nosaltres, i agrair-vos de nou. Jo, de fet, havia pensat d'acabar amb un agraïment enorme. Un agraïment i donant-vos les gràcies. A l'Ajuntament, en primer lloc, per tota l'ajuda, tinc l'alcalde aquí, per tant el miro als ulls directament, gràcies. Gràcies per tanta feina, per tanta ajuda, per tant acompanyament i per no haver-nos sentit mai sols, a l'Elvira, igualment, perquè jo sé que ens estima molt, i aquesta ajuda i aquest acompanyament no es reben a tot arreu i per tant s'ha d'agrair aquesta ajuda obtinguda i aquest treball compartit que crec que hem fet, però alhora també agrair a totes les persones que han col·laborat durant aquests anys i que espero que continuarem col·laborant en tirar endavant la recerca al monestir de Santa Maria del Guaire. I és que abans he vist el Fausto, que estava allà al final, i per tant jo agraeixo a la màquina, que és el Fausto, a la gent de la brigada que ens porta l'aigua, que ens ajuda i que ens fa sempre les coses fàcils. A tothom qui heu vingut, ens heu vingut a veure, ens heu portat de vegades, que no cal, un tros de coca, un tros d'aigua, una mica d'aigua, una mica, fins i tot un somriure, fins i tot un somriure quan fa aquella calor tremenda el mes de juliol. És a dir, tots ells,
Alhora també els restauradors, els arqueòlegs, a tots els tècnics, que enguany doncs, ens acompanyen també dos tècnics, ho haurem d'agrair a tots els col·laboradors i col·laboradores, els nois i noies al final, que són els que posen l'esquena, el treball, la suor i les llàgrimes de tota aquesta feina compartida que portem des de l'any 2016 fent i sobretot, i no ho dic per dir, a totes i a tots vosaltres. Perquè sempre que fem alguna cosa, sempre que us convoquem allà dalt, aquí baix, on sigui, sempre responeu. I us asseguro que si vosaltres no hi fóssiu, la nostra feina no tindria cap sentit. Per tant, moltíssimes, moltíssimes gràcies per ser-hi i no ens deixeu, eh? Gràcies a totes i a tots vosaltres i fins aviat! Ens agradarà molt poder veure conjuntament les robes, no? Tant que n'hem parlat. Bé, doncs estan al darrere de tot, no es poden tocar, eh? No, es poden, després de tanta feinada els restauradors, miren malament ja. No es poden tocar, però podem passar, jo vindré cap allà amb vosaltres i llavors podríem passar a fer rodona, no? Sí, però abans que acabem, que anem a darrere, que sí que després ja no tornarem, val, perquè suposo que la gent es quedarà impressionada, els veïns i veïnes, no la gent, no ho he dit bé, tan impressionats, doncs com a, és un acte dins de l'àmbit cultural, és una conferència que feu dins de l'àmbit cultural, però bueno, ja sap tothom que no és una cosa puntual de l'abril. Tot i això, us faríem l'ofrena d'uns petits detallets que fem a tothom qui participi en l'àmbit cultural. I a tu també especialment una planta que és no res comparat amb el que tu aportes. Però bueno, moltes gràcies, sabeu que no calia. I tu, perquè si tots col·laboreu, el Walter, el Jordi, tots els que callen, veniu, però si amb algú he sentit, podria dir, amistat, és amb ella. I bueno, les campanes d'or no les hem trobat, o no, tampoc. No duren tampoc encara, eh? Però hem trobat amics i amigues, que són tots ells, i ja espero, com he dit abans, que sempre siguin benvinguts i són un mes del poble. No diguis que sou forasters, perquè no ho sou. Us ha dit la Maria, sobretot, per favor, ara traurà el paper que ho tape, no, sisplau, no ho toqueu, ja ho sé que llame, eh? Que llame. Perquè...